mort del número de persones implicades en l'accident, els serveis d'emergències han desplaçat fins al lloc dels fets fins a 5 ambulàncies del 061 i han hagut d'actuar en rapidesa per assistir i valorar l'estat dels ferits. Els ferits han estat estabilitzats in situ, han muntat un punt d'atenció inicial, una vegada han triat els ferits, els han prioritzat per la seva situació i també han prioritzat, segons la seva situació, l'evacuació. L'accident s'ha produït de vers les 10 del matí en un tram de la carretera que uneix els municipis de Capdepera i Artà. A l'espera dels informes judicials dels atestats de la Guàrdia Civil, en la principal hipòtesi en la qual fan feines que el cotxe circulava a gran velocitat i han vestit un grup de ciclistes que circulaven en la seva mateixa direcció. Així han quedat algunes de les bicicletes xapades per la meitat per mort de la força de l'impacte. Tots els ferits han estat atesos in situ i fins i tot s'ha muntat una carpa damunt la carretera per atendre els més lleus, mentre els crítics eren atesos dins les UVIs mòbils. A la dona que conduïa l'únic cotxe implicat en l'accident se li ha practicat les proves d'alcoholèmia i de drogues, resultats que es donaran a conèixer després de concloure l'informe pericial. Amb tot, la principal hipòtesi amb la qual fa feina la Guàrdia Civil és que el cotxe circulava a gran velocitat i no ha vist el grup de ciclistes i per això els han vestit per la part del darrere.